És que jo el sent parlar a vostè i el sent i escolta aquestes sentències que diu vostè i després veig en les 20 esmenes que ha presentat i jo, de veritat, no sé si està prenent-me el pèl i dins de mi pensa, igual és que té un sentit de l'humor que jo encara no li l'he pillat. I això és una broma, però és una broma de mal gust. Això és una broma de mal gust. 5 mesos, senyories, 20 esmenes. Molt bé. Seguim. Sectària, ideològica. La imposició del valenciano. Vostè sap en quina realitat lingüística vivim? Vostè sap en quina realitat lingüística vivim? Ara, per més que vostès ho diguin i per més que vostès insistisquen, no poden canviar la realitat. I no mos poden fer creure que els burros volen perquè els burros no volen. A dia d'avui, sabem. A dia d'avui els burros no volen. Aleshores, què és el que mos volen fer creure vostès sobre la imposició del valencià? Quina realitat sociolingüística és aquesta quan vostès diuen aquestes barbaritats? Que damunt són mentides. El que fa la llei és equiparar les dues llengües oficials. Que jo ja ho sé que si poguem tornar arrere en el temps, la llei d'ús no s'haguera aprovat perquè ja s'haguen encarregat vostès, però recorde que està aprovada i vigent. I el que fa aquesta llei és portar a la funció pública el que encara no s'havia portat, que és l'equiparació de les dues llengües, la defensa dels drets de la ciutadania i el paper que li correspon fer a l'administració de cara a la ciutadania, que és respectar aquesta ciutadania, que es pot expressar en valencià o es pot expressar en castellà. I una cosa li he de dir, sempre es posen vostès del costat de qui està en situació privilegiada i mai del costat del qui està en situació de vulnerabilitat. I després diuen que nosaltres som sectaris i vostès classistes. Nosaltres sectaris, que això està per veure, i vostès classistes. Tot el seu discurs, diuen que aquesta és una llei sectària i ideològica, tot el seu discurs del principi, al final, clar, quan només han presentat 20 esmenes, que damunt són de poca substància, tot el seu discurs és un discurs ideològic. De veritat, tinc ganes de tornar a la meva professió de lingüista perquè agarraré els seus discursos i els analitzaré. I mare meua, el contingut i el rerefons, és que vostè li passa al davant a Vox, però a la velocitat de la llum. És que vostè li passa al davant al Vox en extremisme a la velocitat de la llum. I no sé per què es riu, perquè jo quan vostè ha parlat no m'he rist. Així que li demanaria una miqueta més de respecte. Perquè el que estic dient no és una broma. El que estic dient és molt seriós. El centre liberal, els liberals, i resulta que li passen per la dreta, a la dreta, però a molta distància. Nosaltres som els sectaris i nosaltres fem lleis ideològiques i vostès, amb aquest discurs que vostè expressa, amb aquest menyspreu indissimulat, no hi ha cap a les idees nostres que pot no compartir, sinó fins i tot per les persones que les representem. Jo ja sé, és que tot el seu discurs ha sigut gènere i llengua, idea i nois, claro, és que són 20 esmenes que no tenen substància, repetisc. Jo ja sé que vostès tenen una espècie de somni que jo no han arribat a plasmar en els seus programes electorals, però que és llig, entre línies. A vostès els agradaria que els valencianoparlants estiguérem en una reserva índia. Això és el que vostès voldrien. I això no passarà. Això és el que vostès voldrien. Clar, és que és així. És que les coses s'han de dir pel seu nom. No cal pegar-li tantes voltes. No cal insistir tant en la immersió lingüística que vostès saben que és mentira. Ni de què. El castellà no desaparecerà d'esta comunitat. Bueno, és que això ja és de traca. És que això només podria estar en una pel·lícula d'humor. Vostès saben que tot això és mentira. Mentira. I mos voldrien veure en una reserva índia i no els anem a donar el gust. Perquè així, valencianoparlants i castellanoparlants, el que compartim és la nostra condició de ciutadanes i ciutadans en igualtat de condicions. Tenim els mateixos drets i tenim les mateixes obligacions.
però la llengua, les llengües no partixen del mateix punt, perquè n'hi ha una que té uns àmbits d'ús garantits i una altra que no els té, per moltes mentides que vostès diguen. Gràcies, presidenta.